Saludem el David Checa, l'home al carrer del matí, la mare que el va parir. Bon dia, David. Hola, bon dia, família, què tal? Bueno, David, has anat al carrer amb el micro de Flashback i has anat a buscar? Així és, he anat a buscar les pitjors feines que ha tingut la gent. I si m'ho permeteu, després, com a clickbait, bueno, no és un clickbait, però després us explicaré la meva pitjor feina, aviam si està en el top 10 de pitjors feines. A veure, escoltem a la gent. En una papereria. Per què? Perquè és avorridíssim. O sigui, com a molt et venen a comprar 4 cartolines i 4 bolis. Bueno, clar. I és una feina avorridíssima. No ve ningú. Com a molt els nens quan surten del col·le, però ja està. La resta del dia no fas res. Ostres, tu, la meva pitjor feina ha sigut en una bugaderia de l'hospital, nen. Això és flipant. O sigui, 8 hores allà, sense parar, i tot el que porta la roba de l'hospital, imagina't, flipant. No se lo recomano a ningú, però ha sigut dur, El Carrefour de reponedor, poniendo mayonesas rectas y ketchup, tomate frito, todo recto. Todo recto, bien fronteado, como se dice en el gremio. Té un tecnicisme que ets fronteado. Claro, el fronteado, todo bien. Eres buen fronteador? Claro, de los mejores que había en el Vallès. Vaig estar venent planxes de cabell com a comercial, però no vaig vendre cap ni una en una setmana i vaig marxar. Arreando que és tardi. Me'n recordo de jove, treballava els festius a una empresa, fotia 12 hores de seguretat. Entrava a les 10 de la nit i sortia a les 6 del matí, vigilant, fotent rondites i trucant cada hora que tot estava en ordre. Duríssim. Avorridíssim, Avorrit és poc. I a part havies d'aguantar despert i era criminal. Dur, Bueno, és que no m'estranya, Les pitjors són les que t'avorreixes, jo penso. Sí. Moltes hores. Una papereria que no és el CSI. No, el màxim que vens és un boli. El ramatge és el més interessant que et passarà, imagina't. I tu, David, que ens volies explicar? Sí, doncs jo vaig estar treballant rentant plats a un bufet lliure. Hòstia, bufet lliure, tio. Però a una població de prop de la platja, o sigui, una població de platja, a l'estiu. Vinga. Bueno. O sigui, es van juntar tot i la veritat, Tormenta perfecta. 2010, 2011, que va guanyar Espanya al Mundial i jo estava allà treballant i no m'aguantava. Em pensava que eren 2.000 plats per servei, que podria ser. Bueno, podria ser, i més. A la bufet lliure, si et deixes més d'una ració, cobren 2 euros. Ah, sí? Sí, perquè si no la gent començaria a demanar a lo loco. Vale. Una abraçada, David, merci. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Al matí la mare que el va parir.